Ell mateix té el de 4, el mateix mòdul. Això és genial, El con. El mateix que mòdul més suau. Més suau que el... Molt guapo. Estàs animant, no? Sí. Estàs animant. Has fet el con del copó de la ciutat. Has fet el con del copó de la ciutat. Ya, me acuerdo con sus salientes.
¿Verdad, señor? No. ¿No se ha pasado uno? A ningún. Que vayan a pasar mal tiempo y... Vale. Quan el tenim? No, però si no sé si... Amb el pes que té el güell, la pot moure aquesta. Mercat o no? Sí, però no passa res. 7 minuts. ¿Pero cómo está? ¿Dónde se cambió el plan, no? ¿Dónde está? ¿Dónde está? Change le fait, c'est tard. Le changement, c'est tard, c'est un peu compliqué. C'est pas. Oui. Non, c'est pas le problème. L'image, c'est un peu descendre. Au lieu de faire une tactique dirigeante, ça tente de perdre les joueurs. Non, mais moi, c'est pas vrai. Té 10. Que s'agafi un i passar. Déu! Para aquí. Espera. El pic.
Apropemos!